criatura té a pensar. Busquem-ne l'entrellat per veure d'on ve, cap on va. Què sents quan sents la llibertat? Què sent el teu company? Tots junts escrivem els misteris d'aquest món. Però no fan que es disparin Els índexs d'audiència setmanals, que és el que li interessa, el que compta en el fons, al final i al capdavall. i això ens porta en evidència. Situem això de l'evident. Ben complut, bocabadat, és bo perdut, que retrat, que en resum, ben clavat, clavadet de sofà de casa, ben retrosat davant la pantalla. Llavors és clar, Fet apreciable, fet precís. Excepcional! Excepcional! Extraordinari!
ocasió per treure les preguntes dels 5 sentits. I llavors, ja que parlem de llibertat, quin color té per vostès la llibertat? I quina olor? I quin sabor té per vostès la llibertat? Que el teu instint emigrava tot el que circula per davant l'est. Veient com desfila lliure la vida sense interferir i violentament. Si no component entre la jornada deixat emportar lleuger pel somriure barrejat en aquest guirigall de completa. Com si fos un Para la
50 milions de segons, que són molts segons.